Una altra manera de col·locar este tipus de mocador, este i tots, us ho vaig explicar sobre este, perquè este a tindre pes, un poc de pes en desfilar ens ajuda molt a la col·locació del mateix mocador. Fixeu-vos, jo estiraré una mica, continuem la forma del plegat, mireu, el plegue s'eixina i directament al lloc. I així, fixeu-vos bé com deixa caure munte la mà amunt i fixeu-vos com queda un poquet de bosseta caet, una forma molt natural de col·locar el mocador que a vegades sense estirar-lo el mocador mateix ens dona la forma a seguir. És el que volia que veguereu.